Ara, però, el nou equip treballa per fer un diagnòstic del PTI de l'any 2005. Les conclusions d'aquest informe s'entregaran les properes setmanes. Un document que té més de 2.000 pàgines on s'analitzen els recursos hídrics que té Silla, els recursos energètics, la demografia, la població, com està fluctuant, el turisme, com està incidint en el sòl rústic. Per tant, és un document molt important, científic, que s'haurà d'analitzar i a veure veiem a quines conclusions s'extreu, no? Un cop redactades les conclusions, el Consell intentarà arribar a un consens entre partits polítics, grups ecologistes, arquitectes i pagesos. Aprovat definitivament el Pla Territorial Insular nou sí que és francament complicat, però no és complicat i almenys ho hem d'intentar arribar a un document, redactar ja un document per poder-lo aprovar inicialment i que continuï la seva tramitació. L'actual normativa no permet la construcció a parcel·les segregades excepte en el cas de donacions de pares a fills. Tampoc no està permès construir més d'una piscina per finca, entre d'altres raons per estalviar aigua. Va néixer morta, morta vull dir perquè va néixer d'enfrontament amb la gent de sol rústic. Va ser un decretazo, va ser una imposició, va tenir 2.500 firmes en contra i a més és un document que genera el problema que genera totes les moratòries i totes les prohibicions, allau de llicències. Tenim actualment en els ajuntaments, i ara en els ajuntaments han traspassat en el Consell Insular, una allau de llicències, més de 150 expedients de cases en el sòl rústic. No vol dir que totes tinguin que ser noves, poden ser ampliacions, però això és el que provoca precisament es canviar la normativa a cop de decret. L'anterior titular de Territori, Pepa Marí, va reconèixer que tot i l'aprovació era necessària una revisió profunda de la normativa.